Enllaç neix fa 15 anys, neix com a projecte pensat per persones que es dedicaven a l'activisme LGTBI i neix per intentar resoldre la situació social d'algunes persones grans que ja aleshores presentaven situacions de soledat o aïllament, sobretot. La Fundació intenta treballar a nivell de memòria, perquè entenem que cal recuperar la memòria col·lectiva del col·lectiu. També intervé a nivell de benestar, proporcionant serveis a aquestes persones que presenten algun tipus de problemàtica, i la Fundació també fa una funció de defensa, representant a persones que tenen dificultats per moure's als circuits de serveis socials o que tenen alguna problemàtica respecte del seu patrimoni o de la forma com han de gestionar les seves herències. La Fundació és una entitat petita des del punt de vista de les persones que en són membres. És una fundació i, per tant, no hi ha una base social, no hi ha socis, com sí que hi hauria una associació, però sí que tenim moltes persones col·laboradores. La meva tasca és fer voluntariat i el que faig és un seguiment telefònic setmanal amb uns nois. I els truco cada setmana per veure com estan, si tenen alguna necessitat, com ha anat la setmana. És molt gratificant dedicar una trucada que pot durar 15 minuts, pot durar una hora a vegades, però una trucada de 15 minuts que et donen les gràcies de tot cor, no? I que de vegades quan ens ajuntem aquí a l'associació et veuen i et fan una abraçada que dius, jo, a mi no em costa res i a ells els ajuda molt. Això és, realment és molt gratificant. Acompanyar, pots fer visites personals a casa de la persona, pots estar allà acompanyant, doncs, passant la tarda per berenar, fer un passeig pel barri. Uns altres també els poden acompanyar, doncs, si necessiten ajuda per anar al metge o per anar al banc, que potser no s'entenen bé com fer-ho. Altres companys que estan, per exemple, ara aquí a la sala al costat, que fan dinamits en reunions, doncs, perquè la gent que necessita nous amics, doncs, venen a reunions i per no, doncs, aquí esteu, doncs, dinamitzen una mica la reunió per tenir temes de conversació, també fan sortides. Comencem a tenir la sensació que quan es parla de gent gran es parla massa de residències i quan es parla de fer alguna cosa amb el col·lectiu tot s'orienta cap al que les residències haurien de fer o no fer amb nosaltres. I aquesta idea segresta el debat respecte a moltes altres qüestions. Aleshores estem fent moltes accions per intentar que s'entengui que el que fem té poc a veure amb les residències i té molt a veure amb allò que cal fer perquè les persones acceptin el pas del temps, acceptin el seu envelliment, que pateixen situacions de major soledat que la resta de la població. En alguns casos, a més, es parla de violència afegida, sobretot en els serveis per a persones grans, i també hi ha alguna sèrie de malestars que tenen a veure amb la salut, tant física com emocional, que sembla ser que es presenten en major proporció entre la població gran LGTBI que entre la resta de les persones grans. Sí, el col·lectiu necessita aquest voluntariat definitivament en tots els aspectes. O sigui, aquesta associació se centra en la gent gran, però altres voluntariats que es centren en altres aspectes del col·lectiu són tots molt necessaris. O sigui, a nivell personal m'omple molt. No et sabria dir res més, però la veritat és que m'agrada molt fer-ho.